Segon element fonamental per entendre la precarietat del sector públic, manca d'estabilitat. I no ens referirem a la múltiple fórmula de contractació temporal, sinó a una altra realitat sobre el personal laboral o funcionari que no tenen el seu lloc de treball estable encara que portin més de 3 anys com a personal de l'administració. I no ho tenen per un element molt simple, perquè l'administració pública o el sector públic, el poder públic, ha decidit no complir amb la seva obligació de treure les places perquè hi ha 3 anys i, per tant, això ho marca la normativa. No cal que ens expliquin les limitacions de l'estat espanyol, que també les coneixem. Alguna dada, el nivell d'interinitat a departaments i entitats autònomes de la Generalitat de Catalunya. Interinitat, al voltant del 45%. Alguna altra dada, de cossos superiors, 70% d'interinitat. Dades oficials de 31 de desembre del 2017. I miri, conseller, si anem a desgranar aquestes dades d'interins, trobarien 37.000 interins, dones, més de 27.000, homes, 10.000. Per tant, la interinitat que triplica en el supòsit de les dones als homes. Precarietat i patriarcat sempre van de la mà. Necessitem, per tant, convocatòries que donin resposta a aquests treballadors i treballadores que porten més de 3 anys fent feines estructurals a l'administració pública.